Comença el curs escolar i es plantegen els dubtes de si les despeses del material i els llibres, i en el cas que n'hi hagi d'uniforme o de roba esportiva, entra dins de la pensió normal d'aliments o és una despesa extraordinària. En realitat, la pensió per aliments sí que inclou aquestes despeses. El Codi Civil el que diu és que la pensió alimentària ha de cobrir les necessitats dels menors, no només dels aliments pròpiament dit, sinó també de les seues necessitats d'escolarització i la vestimenta. No obstant això, en molts despatxos, i en el cas del meu és pràctica habitual, s'exclouen en els convenis que se signen aquesta despesa perquè sol desequilibrar el pressupost familiar. És cert que totes les famílies sabem que a setembre comença un nou curs i que n'hi haurà despeses, però també és cert que la gent sol viure dia a dia i la seva economia se veu desajustada, desequilibrada amb la despesa del material i els llibres. Per tant, si s'ha pactat que és una despesa extraordinària, se podrà reclamar a l'altra part la meitat d'aquestes despeses. Però per a fer-ho és imprescindible poder acreditar no sols el pagament, sinó que aquest pagament té relació amb la despesa escolar. Per tant, sempre cal demanar factura. No és suficient un tiquet, no és suficient un paperet signat pel professorat dient que té relació amb una despesa de material, com les fotografies o qualsevol d'aquestes xicotetes despeses. Perquè l'altra part si n'hi ha bona comunicació, evidentment no n'hi haurà problemes, però si n'hi ha problemes, l'altra part es pot negar a pagar-ho. I si anem al jutjat, ens van a demanar que acreditem per què s'ha motivat aquesta despesa i qui l'ha realitzat. Per tant, si en el conveni de separació o de divorci s'ha exclòs la despesa escolar i s'ha considerat com a despesa extraordinària, en aquest cas, si sols en aquest cas, se podrà demanar a l'altra part que s'abone la meitat de la despesa efectuada. El lògic és passar-li una relació, una fotocòpia de la despesa i que en el compte que hagin designat per a la pensió alimentària o en el compte propi de qui hagi realitzat el pagament s'ingressa la meitat d'aquesta quantitat, o PEC, si s'entrega en mà, que se li giri un rebut per aquesta quantitat. En cas de no voler-ho pagar voluntàriament, sempre se podrà acudir a instàncies judicials, sempre se podrà acudir a un procediment d'execució de sentència per a reclamar aquest pagament de la despesa extraordinària. Insistisc, sempre que amb previsió s'hagi pactat en el conveni. Si no s'ha pactat, ha d'entrar dins del que és la pensió alimentària i per tant l'assumirà qui sigui beneficiari d'aquesta pensió íntegrament. Esperem que n'hi hagi una bona relació entre les parts i que no calga acudir a la via judicial per executar la sentència, però si te trobes en aquest cas i necessites ajuda, saps que pots comptar amb el meu despatx. Bon curs!